Bueno, perquè tothom ho ha demanat, o sigui, jo mateixa, us vinc a fer un rànquing de museus. Així que ens anem a ficar serios. Mode interactual activat. A veure, començarem del més dolent al més bo. Vale? I comencem per l'EMNAC. A veure, jo fico l'EMNAC com a últim simplement perquè les exposicions que tenen és només simplement art contemporani i no m'agrada l'art contemporani. O sigui, simplement per ser art contemporani ja està a l'últim puesto. També és veritat que l'EMNAC té coses superinteressants com l'arquitectura i el millor de l'EMNAC està fora. A l'EMNAC l'únicament que val la pena són les performances, que de tant en tant tenen alguna molt xula, poden estar molt interessants. No són performances aquestes que dius no hi ha per on agafar-les, però sí que alguna exposició està agafat amb pinces i és com tu has pagat perquè et deixin ficar això aquí dins, a vegades. Això sembla. Però bueno, dins d'això és una visita que està molt interessant i està guai, sobretot per poder anar a veure les performances. És el més interessant perquè moltes vegades crec que ho fan alumnes, perquè la fa gent molt jove, aquestes performances. Vale. Seguim amb el Design Hub. A veure, aquest està molt interessant, però no canvia gairebé mai. Les exposicions de moda són superinteressants, però se'm queda petit. O sigui, sí, està molt guai, té coses molt interessants, se'm queda petit. O sigui, l'arquitectura està molt, molt bé, però li falta alguna cosa. Sí, és guapo, té bones exposicions, no hi ha res que diguis em sobra, però el no canviar gairebé mai d'exposició temporal, perquè les exposicions temporals són molt petites i canvien gairebé cada any, no és el més recomanable, però està millor que el MNAC. És molt fàcil d'arribar. La zona d'allà és molt guapa, els diumenges és gratuït, l'entrada els diumenges és gratuïta i l'única pega és que Glòries està eternament en obres. Però tot i així, la facilitat d'arribar-hi i que sigui gratuït els diumenges et dona aquesta de, bueno, doncs vaig un dia i faig la visita i ja. És bastant interessant. Ara tinc un dilema, i és que estem arribant a la tercera posició, al top 3. I no sé què ficar, si el Prado o el Thyssen, perquè els dos em van encantar, cada un té coses espectaculars, ara us explicaré més, però crec que per un motiu molt tonto, el Thyssen acaba en tercera posició i no en segona. A veure, el Thyssen és un museu guapíssim, té moltíssimes coses que veure, va des de l'edat mitja fins a l'art contemporani, les sales d'art contemporani no valen gaire la pena, però bueno, i és que tu acabes de passar tota l'art medieval, passes per 4 obres del Renaixement que tenen i arribes a la sala del barroc i et trobes a tothom que estava mirant una pintura del Greco, una d'aquestes famoses que té el Greco, ara no recordo ben bé quina era, però és una d'aquestes més famoses del Greco. I en aquella mateixa sala, per cert, una sala que tinc tanta a la memòria, olorava a pintura, o sigui, a un museu normalment no olores la pintura del quadre, doncs aquella sala olorava a pintura com si a un quadre que acabés de ser restaurat, perquè olorava moltíssim a pintura a l'oli, olor que a molts potser no els agrada, a mi m'encanta, em xifla l'olor a pintura a l'oli. Llavors, arribes allà i et trobes, de sobte, o sigui, de cop, que tens l'autoretrat més famós de Rembrandt. O sigui, allà, perquè sí, tot solitari, un Rembrandt penjat a la paret i ningú prestant-li cas, i jo flipant dient, com pot ser que aquesta pintura estigui aquí? No m'ho crec! No em creia que un Rembrandt tan important com aquest, perquè és l'autoretrat que tothom coneix, quan tu busques Rembrandt i et surt la seva cara, és aquell autoretrat del que et surt, i jo no m'ho podia creure, dic, no pot ser.
I per què dic si em va passar això que el Thyssen es queda en tercera posició i no el Prado? Vale, pues justament a la sala del costat, a la següent sala, teníem el romanticisme. I no m'ho puc creure el que vaig veure jo en aquella sala. O sigui, també impressionant la tria d'obres del Thyssen. O sigui, gairebé valien més la pena les obres del Thyssen. Però aquí ve el motiu per què està en tercera posició. Entres a la sala i et trobes de cara a Jericaut. 2 obres de Jericaut. I al costat de Jericaut, a Delacoix. A Delacroix. Bueno, com es digui. Ja m'heu entès, segurament. I al costat et trobes una fulla així, a 4, impresa, que et fica. Aquesta obra ha sigut retirada temporalment degut als motius d'una exposició. Adivineu quina exposició era? Adivineu quina pintura era? M'havien tret de la sala, havien fet fora la pintura de Friedrich. Aquesta... Bueno, us deixaré perquè la foto no me'n recordo com es diu, però és que és una de les millors pintures de Friedrich de totes, la seva col·lecció. I dius, Friedrich, que és un pintor que ningú coneix. O sigui, tothom passa per alt. La seva obra, potser el Caminant sobre un mar de núvols, la coneix tothom, però ningú coneix el pintor. Passa el mateix amb Vermeer. Tothom coneix la seva obra més famosa, però ningú coneix la història del pintor. Vale. I em dius que heu fet fora una pintura seva per portar a Alemanya a una exposició d'un pintor alemany que tothom ha oblidat? Sisplau, no em feu això! I ara ens tenim tot aquest any, fins al gener del 2025, que aquesta pintura no estarà al Thyssen, i simplement per haver-me fet fora aquesta pintura queda en tercera posició. Perquè aquella sala podria haver sigut la millor sala de pintures que haguéssiu vist mai. A veure, que em desvio molt del tema. Jo sóc una flipada de la història de l'art per romanticisme. Simplement per romanticisme. M'encanten. I arribes i tens una sala en què m'has ficat a Delacroix, Jericaut i Friedrich junts, que són els meus 3 pintors preferits. De tots. Els 3 millors per mi. I justament em falta la millor obra. Em falta el meu pintor preferit i la millor obra. No és la meva preferida, però gairebé que sí. I em dius, sisplau, no em fallis això. Així que ho sento, Thyssen, però per culpa d'això et quedes en tercera posició. Vale, bueno, anem al següent, al top número 2. La veritat, el Thyssen podria haver sigut el primer, però bueno, es queda el tercer. El Prado. Per cert, les entrades del Thyssen i del Prado són guapíssimes. Vale, el Prado és espectacular el que té, o sigui, vull dir, no és una visita que puguis fer-te en un matí, que ho vam intentar, no és recomanable, no, el Prado no t'ho pots fer en un matí, has d'estar-hi tot el dia. És bestial la quantitat de coses que hi ha per veure al Prado. És enorme, són 3 plantes plenes d'obres, de pintors meravellosos, i no només de la pintura espanyola, sinó de pintura de tota Europa, fins i tot alguns estadounidencs. I ara és brutal. Hi ha massa que processar aquí. Comencem. El Bosco, sisplau. Una pintura així de gran, que no m'hi cap ni els braços de la càmera. Era enorme. No m'ho imaginava tan gran, pensava que era més petiteta. Que és el tríptic del Jardín de les Delícies. Val molt la pena veure aquella obra en persona, perquè si tu la veus per internet, no processes la bestialitat que és per l'època que estem en renaixement, que està pintat en taules de fusta. No ets capaç d'imaginar-te la bestialitat que és aquella obra. Següent. Al Prado hi havia una cosa, i és que hi havia masses turistes i els turistes no sabien quines obres anar a veure. Per què dic això? Hi havia moltes pintures molt interessants, molt curioses,
I tenien al costat, jo què sé, les menines, una pintura de Goya. I passava el mateix que al Thyssen. Tothom esperava mirar aquella obra hiper mainstream i es deixaven al costat una obra sola i abandonada que feia pena, que era 10.000 vegades millor artísticament parlant. També, com havien escollit les obres al Prado també és superinteressant. Perquè tu vas caminant per allà, vas mirant sales que dins del que són no són tan impressionants i de cop entres a una sala de pintura barroc i dius què? Et fiques a mirar les dates i dius sí, això és barroc. Però tu mires les pintures i dius això no pot ser barroc. O sigui, tenen la ciència de les pintures de Friedrich i altres que pintaven paisatges que eren del romanticisme. O sigui, en pintura barroca, que normalment era molt religiosa, i aquelles pintures de religió no tenien res, eren hiper sentimentals. No sé, a mi les que més m'agraden són les pintures de paisatges. Aquestes pintures que són tan hermoses visualment, o sigui, tenen tanta harmonia, però no sé, no són art abstracte, que lo típic de que ai no, però aquesta pintura representa això i allò. No. Són pintures que de veritat expressen alguna cosa i no són persones, o sigui, vull dir, és lo típic del romanticisme, que les persones són petites i estan allà com amb tota la immensitat del món. Era una bestialitat. Jo em vaig mirar diverses vegades les dates sense creure'm què estava veient. No em creia les dates d'aquelles obres. Vaig flipar-ho. Així que el Prado es queda en segona posició. I ara anem a la posició. Quasi m'oblido. Abans d'arribar a la primera posició, no puc deixar-me de dir-vos que vaig flipar-ho amb Goya. No he parlat de Velázquez, no cal. Velázquez és Velázquez, però Goya, o sigui, Goya per mi sempre ha sigut un pintor que es deia que és el geni de la pintura espanyola. Per mi estava sobrevalorat. Mai m'ha agradat Goya, però vaig entrar al Prado, vaig veure una sala que estava dedicada únicament a la pintura negra de Goya i vaig dir, ara entenc tot i ara entenc per què Goya és tan famós i tan apreciat. O sigui, no és el mateix veure una pintura de Goya per internet, amb fotos, que allà dins. En persona et canvia totalment la percepció de lo que és l'obra. Era impressionant la tècnica que feia servir per pintar. Bestial. Jo, sincerament, no em podia creure el que veia amb Goya. Parlaré un dia del tema de Goya i tot, però és que tu li veus sobretot els afusilaments, que és una obra que tothom tenia super a dalt i jo no entenia per què, no m'agradava, però és que arribes allà, te la mires bé, perquè és que en imatges no t'ho pots veure tan bé com en persona, i veies el difuminat i dius, estic davant d'una fotografia. Per la tècnica de com estava feta, de què li prenia més importància, de com el fons estava difuminat, i dius, jo és que aquí estic davant d'una foto. És que no estava processant el que jo estava veient, i dic, és que ara entenc, Goya no pots veure'l per internet, has de veure'l en persona. A l'EMNAC vaig veure alguna pintura de Goya, però no em va interessar tant, perquè a més eren les cutres, no eren les famoses, i això, però és que arribes allà i veus els afusilaments, Saturn devorant els fills, totes aquestes pintures de Goya i dius, vale, és que aquest tio sí que era un geni. Un dia ja us faré un vídeo de tot, però val molt la pena. Joc número 1, més menció especial. A l'EMNAC. Vale. Aquí potser és perquè és amb el que jo estic familiaritzada i el que sigui. Però, a veure, sisplau, l'EMNAC. I tota la zona del voltant. Vale. No us puc ensenyar l'entrada a l'EMNAC perquè el que et donen és una pegatina super cookie que et diuen quines zones pots entrar i quines no, perquè va per
zones, les entrades de l'EMNAC, però és que arquitectònicament supera a tots per molt. És tan familiar, és tan bonic, sent un museu mitjanament petit, no és tan gran com el Prado, té la pintura d'art romànic més important de tot l'Imperi Romà, o sigui, de tota Europa. Us deixaré per aquí la foto, mai me'n recordo el nom, és bastant difícil, però és una de les pintures més importants de la història de l'art i és espectacular. Tu vas per allà i de sobte arribes a l'última planta, fiques a mirar cap a dalt i sents que estàs a la Capella Sixtina. O sigui, les pintures potser no tenen la mateixa qualitat que les de la Capella Sixtina, però és que la sensació, el sentiment és preciós, tens unes vistes espectaculars. Quan surts de l'EMNAC tens tota la vista, tota Barcelona, és una meravella. I sincerament, la facilitat d'arribar-hi, que si tens el carnet jove pots entrar-hi gratuïtament, si ets estudiant de Belles Arts igual, la societat m'encanta i li recomano l'experiència a tothom. Més menció especial. I ara que estic parlant de l'EMNAC i Barcelona, Barcelona és la cuna de l'art. I a mi no em pot negar-ho ningú. O sigui, sí, no hi ha ciutat, capital europea que pugui superar Barcelona en tema art. I potser no he visitat ninguna, però és igual, no crec que ningú pugui superar Barcelona. Barcelona és la cuna del modernisme. Modernisme és el millor moviment arquitectònic que ha existit i existirà mai. És brutal. I tens tot, o sigui, fins i tot vas passejant per la Rambla i de cop et trobes un edifici modernista espectacular, increïble, al que ningú li presta cas, però dius, és que això és una obra d'art. És increïble. I a més, la quantitat de galeries. Madrid podrà ser guapíssim i tot el que vulgueu. Els museus estaran superinteressants, però ningú supera a Barcelona i les galeries d'art. Té galeries d'art a cada esquina. O sigui, és que et faries un fart de galeries. Mai deixes de veure una, mai tens... I a més, les galeries que van canviant d'exposició cada 2x3 són impressionants. És el verdader art contemporani que val la pena. Una galeria d'art. No un museu d'art contemporani, no. Una galeria. Aquí és perfectament per al meme aquest. Us ficaré el meme per aquí, perquè és que soc molt jo. Vale. És Barcelona, les galeries i els museus d'art que té no ho supera ningú. Per això es mereixen més que un puesto número 1. Aquí estan tota la recopilació de museus. Vale, a veure, potser m'he vingut una mica dalt, sí, per cert, m'he tret l'atracada. Barcelona és espectacular. Sí, turistes ja ho sabem, vale? I... Igual m'he vingut una mica dalt, però és que s'ha de veure. No visc a Barcelona, però sí, però no. I és que sent de Barcelona tens cada cosa que veure que dius... És que... Sí, que els turistes se'n vagin al Parkway, que jo ja em quedo amb les coses que valen de veritat la pena de Barcelona. Així que, bueno, pues tot és això. La conclusió d'aquest vídeo és aquesta. Aquest és el rànquing de... He dit rànquing, però no he dit quants he fet 5. Justament és un top 5, vale? Dels millors museus d'art. I això, simplement.